Avui a Alexandria ens dediquem a les lectures d'estiu, atès que estem envoltats d'aquesta canícula. Per fer-ho, hem convidat a tres escriptors que també han estat a l'altra banda del mirall, ja sigui a través de suplements de diaris, com veurem, o de programes radiofònics parlant de llibres. Tenim el David Castillo, escriptor, poeta, novel·lista. La seva última obra és el Premi Sant Jordi de novel·la No miris enrere, però també des de gairebé fa 15 anys dirigeix el suplement Cultura, el suplement de llibres del diari Avui. La Gemma Lienas, autora, com en David, també d'una ja llarga trajectòria narrativa. El seu últim llibre és El final del joc, que va ser el Premi Ramon Llull d'enguany, d'aquest 2003. Finalment també tenim en Jordi Llavina, autor, narrador, la seva última novel·la, Nitrato de Chile, ja data del 2001, actualment, en aquestes darreres temporades, conductor del programa Fund d'Estampa, un programa que també germà, que tracta de llibres, com l'Alexandria, des de les zones de Catalunya Cultura. Benvingut, Alexandria. Hola, gràcies. Sembla que l'estiu, com a punt de partida, seria un moment per recuperar lectures que ens hem deixat en el tinter durant l'any. Tens més temps, no? Pots abordar una novel·la i dedicar-li doncs, un parell de dies, cosa que durant les setmanes laborals doncs, sempre tens més problemes i sempre t'has trobat més al forat. No? Hi ha un altre tòpic també que diu que l'estiu ha d'anar més cap a lectures lleugeres. Què en penseu d'això, del totxo davant de la cosa portable, no?, de butxaca? Hi ha gent que et diu: aquest llibre és molt llarg, me'l deixaré per les vacances. I en canvi hi ha gent que tria llibres més lleugers. Jo no faig diferència entre les vacances i la resta de l'any. Llegeixo sempre les mateixes coses, és a dir, el que em ve de gust, el que m'interessa professionalment, perquè tinc una sort. He aconseguit el que sempre havia pretès de petita, que és convertir la lectura en el meu ofici. Un llibre ben llarg que recomano a tothom, que són les narracions completes de la Dorothy Parker, que és un llibre que, tot i ser molt llarg, com que són narracions, es pot anar llegint a trossets. Molt sovint, diguem-ne, treuen moltes col·leccions d'allò que en diuen literatura de gènere, no? Novel·la policíaca, molt sovint, novel·les eròtiques, molta cosa de lladres i serenos. És una línia que, estiu rere estiu, doncs, més o menys els editors sembla que conreien molt, no? Perquè són llibres, a més, doncs, sí, senzills de llegir, que et pots endur a qualsevol lloc. Què seria per tu, Gemma, una literatura refrescant? Si algú et diu, recomana'ns coses així, refrescants per llegir en situacions fora de la butaca de casa, de viatge, a la platja, en moviment, no? Potser, per exemple, la pell freda, de l'Albert Sánchez Piñol, que és un llibre d'aventures, que és un llibre que té moltes connexions amb Juli Verne, que a més és un llibre que connecta amb determinats interrogants que moltes vegades ens plantegem i que a més té una estructura circular que a mi m'encanta. Després, per exemple, això que deies tu de les novel·les de lladres i serenos que en deies, hi ha un autor que a mi m'agrada molt, que és Albert Schlink, que tinc, bueno, a mi, per exemple, m'apassiona el lector, però ara n'hi ha una que es diu Anselm fa justícia, que a mi em sembla que no l'he acabada de llegir, però a mi em sembla que la gent que li agraden les històries de lladres i serenos podria anar per aquí. I després una altra novel·la que no és pròpiament fàcil, però que és curta i que és genial, és Un tramvia SP, d'Unai i Elorriaga, que a més la traducció del Pau Joan Hernández a mi m'ha agradat moltíssim. I a més m'ha agradat molt perquè a mi m'encanta Cortázar. I trobo que aquest llibre té molts punts de contacte amb Cortázar. Quin llibre no passarà aquest estiu que no t'hagis llegit, David? Home, sempre a l'estiu sempre tendeixo a agafar-me un dels volums de les vides paral·leles de Plutarc. Hi ha el crític més idiota de Barcelona sempre retreu que Carles Riba perdés molt de temps de la seva vida amb la traducció de les vides paral·leles. A mi em sembla una lectura d'estiu absolutament extraordinària, alguns dels volums, no? I ara tinc moltes ganes de tornar a agafar la de Juli César amb Alexandre el Gran. Jo, fa uns mesos, vaig llegir una novel·la extraordinària de la Siri Hasbet, que
el tòpic doncs, diu que és, i és efectiu, que és així, no? Que és la dona del Paul Auster. Del Paul Auster, però que és una escriptora descomunal. I va publicar una novel·la que es deia Todo cuanto amé, que a mi em va semblar de les novel·les més pertorbadores que he llegit. I aleshores tinc ganes d'anar llegint les obres d'aquesta autora, no? I tu, Gemma, què ens recomanaries o quins serien els teus deures fins que s'acabi l'estiu? Els meus deures seran bàsicament rellegir clàssics perquè estic preparant un curs per la universitat i aleshores m'interessa molt rellegir clàssics, que a més alguns els he rellegit fa poc, però voldria mirar-me'ls amb més deteniment. Des de Middlemarch, des de Middlemarch de George Eliot, passant per Jane Eyre, passant per l'educació sentimental de Flaubert, és a dir, tot això perquè m'interessa triar fragments, perquè quan faci el curs aquest de la universitat vull posar exemples determinats i aleshores els he de tenir molt frescos.